Benvinguts a l'escola virtual. Avui anem a fer la taula del 2. I anem a fer-la a poc. 2 per 1, 2. Fins aquí, tothom hi arriba. I a partir d'ara anirem sumant de 2 en 2. 2 per 2, jo no sé quan és, però si sé que 2 per 1 és 2, 2 per 2 és el següent, sumarem 2 més, i 2 més 2 són 4. 2 per 3, 4 més 2 són 6. 2 per 4, 6 més 2 són 8. 2 per 5, aquest és 10. Habitualment aquest ens el sabem, que són els dits de la mà. 2 mans de 5 dits, 2 per 5, 10. I si no, de 8, sumem 2 i ens donarien 10. 2 per 6, 12, també ho podem treure. 2 per 7 és 14, 2 per 8 és 16, i aquí us podeu liar, perquè a vegades el 2 per 8 diem 18, i ens equivoquem, que és el 2 per 9. I aquí, si per exemple dubteu si és 16 o 18, el 2 per 8, doncs penseu, 2 per 7, que és l'anterior, és 14. 14 més 2 dona 16, no dona 18. I per acabar, 2 per 10, que serien les 2 desenes, és 20. D'aquesta manera, sumant, ens pot ser una manera útil de treure la taula del 2. També, una altra manera, és fer el doble, que ja ens ho diu, la taula del 2. El doble de 4, 4 i 4 són 8, el doble de 5, 5 i 5 són 10. El doble de 6, o sigui, 2 6, són 12. El doble de 7, hauríem d'anar comptant, i aquí ja ens costaria una miqueta més, 14, 16, 18. Fins més o menys el 10, 12, ens pot anar bé el sistema de doblar mentalment. 2 vegades 3, doncs 3 i 3, podem anar comptant aquí. Espero que us hagi anat molt bé.